Hola, com esteu? A este vídeo anem a explicar la importància de l'administració pública al sistema político-administratiu. Al igual que l'anterior tema, este pertany a la unitat 1 i anem a complementar la fixació de la disciplina explicant l'objecte d'estudi. El fenomen de l'administració està present a la majoria de països i s'adapta a les seues característiques pròpies. No obstant, amb la globalització i la crisi de l'estat del benestar, comencen a llaure moviments mimètics en un mateix sentit. La importància de les institucions públiques està en que són les encarregades de posar en marxa les decisions polítiques. Les institucions públiques han sofert un augment de la seva grandària de forma considerable. L'administració pública ha canviat per poder donar solució als reptes de l'entorn. La descentralització ha permès atendre totes les demandes de la ciutadania. És més, la globalització i la legislació pròpia de la Unió Europea també ha fet que les institucions públiques canvien la forma en la que es presten els serveis. Per últim, s'ha de destacar que han hagut moviments de defensa del fet local i la cerca de la singularitat. En conseqüència, les funcions de les institucions públiques són, per tant, variades, encara que se poden agrupar en tres: la regulació de comportaments i activitats, la prestació de serveis i la transferència de recursos financers. Són organitzacions grans que mobilitzen infinitat de recursos humans i materials. Fan més activitats, inclús, que la pròpia IBM. S'han multiplicat l'àmbit d'actuacions i les seues dinàmiques. Si abans només es tenia cura de sectors tradicionalment liberals, com les relacions exteriors, l'exèrcit i la seguretat, a l'actualitat es proveeixen altres serveis com sanitat, serveis socials, educació. Això ha provocat que la tradicional prestació pública tinga en compte altres formes de provisió de serveis com la concessió o la concertació. Donada aquesta dispersió de serveis, s'ha produït una especialització funcional de les administracions que va més enllà del clàssic buró administratiu. A més, per l'adopció dels preceptes de la burocràcia weberiana, s'han anat tendint a l'especialització funcional i a la professionalització i tecnificació del propi personal. Hi ha tres formes de veure i entendre l'administració pública. Per a una part dels autors, les administracions públiques són singulars, ja que la seva acció està determinada pel dret i exerceix el monopoli de la violència. En aquest sentit, aquestes estan definides tant per les pressions de l'entorn, la política i les altres institucions. A més, les institucions han d'actuar amb transparència. Altres pensen que les institucions públiques i privades són iguals. Dos exemples d'aquest fet són que les institucions públiques actuen mitjançant paràmetres com l'eficàcia i l'eficiència i les empreses comencen a fomentar valors socialment responsables mitjançant responsabilitat social corporativa. Per últim, hi ha una corrent que determina que el mercat i les empreses són les úniques que poden proveir serveis. Les institucions públiques són una degeneració de les institucions de mercat per a aquesta tendència. Per això, la provisió privada de béns i serveis és l'única vàlida. En el cas de que hi hagi una administració pública que ha d'adoptar mesures, ho haurà de fer lligada sempre als paràmetres del sector privat. Per a recapitular, l'administració és complexa i està estretament vinculada a l'estat del benestar. Esta s'ha adaptat a l'entorn en els últims temps. A més, hi ha diferents perspectives sobre l'administració, cada una relacionada amb la seva relativa importància. Dit això, espero que este vídeo hagi sigut interessant i us ajudi a assolir els objectius d'aprenentatge de l'assignatura. Moltíssimes gràcies per la vostra atenció.